Crear crims amb una pala de matar mosques com a arma homicida o morir per culpa d'un beuratge amb verí de matar rates. D'aquestes i de moltes més maneres ho havien de fer els barons de Rudigori per superar la maledicció. Aquesta consistia en cometre un crim mortal cada dia si no volien morir d'una terrible agonia. Els ciutadans acaben resignats davant la maledicció i formen el que en diuen l'Associació de Familiars de les Futures Víctimes. Intentaran seguir amb les seves vides fins que el baró ho vulgui. Un total de 6 actors i actrius protagonitzen l'espectacle Rudigori o la Nissaga Maleïda, un musical gòtic, com en diuen ells, que va ser revelació durant la temporada 2007-2008 al Versus Teatre de Barcelona. Una comèdia amb unes cançons i diàlegs adaptats al català, tenint en compte que el guió era de William Gilbert i les cançons d'Arthur Sullivan, una proposta també plena d'amors, de desamors, tradicions i assassinats.